Així de feliços han celebrat avui els sanitaris de l'Hospital Mateu Arcila de Mahó el tancament d'una de les seves unitats de cures intensives. Menorca fa 24 hores que no registra cap contagi nou. S'han de celebrar les bones notícies. Bon vespre. La corba de contagis a Balears manté la tendència descendent, però les autoritats sanitàries avisen que no es pot abaixar la guàrdia. Un dels principals focus de contagi són, ara per ara, les residències geriàtriques. El govern ha decidit avui intervenir-ne dues, de Palma. A partir d'ara, personal designat per Salut s'encarregarà de la gestió dels centres Oasis i Domusvi. En aquests moments n'hi ha 23 de tot l'arxipèlag afectades per coronavirus, més de la meitat dels casos actius a Balears provenen de residències de gent gran. 5 persones han mort per Covid-19 a les Balears en les darreres 24 hores i el nombre total de víctimes mortals sobrepassa ja el centenar. En total avui hi ha 1.507 casos acumulats a tot Balears. En són de 9 més que ahir. Per quart dia consecutiu, el nombre de persones que han rebut l'alta supera la de nous contagis. I les conseqüències ja es noten a l'Hospital de Referència de Balears. Aquestes que veus són imatges gravades avui mateix a la planta d'hospitalitzats per coronavirus a Son Espases. Aquest dissabte hi ha 76 pacients. En dies anteriors n'ha arribat a haver-hi 140. El gerent de l'hospital diu que ja comencen a notar una menor pressió assistencial, però afirma que no abaixaran la guàrdia. Els treballadors de serveis no essencials que tornin a la feina a partir de la setmana que ve hauran de dur de manera obligatòria mascareta. Ho ha anunciat avui el conseller de Treball, Iago Negueruela, que ha explicat que hauran de ser les empreses les qui proporcionin als treballadors el material de protecció. En cas de no poder proveir-los, tindran l'opció d'acollir-se a ERTOs. Els hotelers de Cala d'Oa donen per perdut tot l'any. Asseguren que viuen pràcticament del turisme internacional i dubten que els turistes nacionals puguin omplir l'oferta existent. Aquesta setmana haurien d'haver obert el 60% dels hotels de la zona amb unes reserves que fregaven el 100% d'ocupació. I enmig del pessimisme per la crisi sanitària, avui vos presentam un cas que desafia totes les expectatives. Aquest forn s'ha inaugurat aquesta setmana a Sineu. Els propietaris, Simón i Maria, són conscients de la situació complicada, però confien que el seu producte sigui ben rebut al poble. Un equip d'IB3 Notícies ha estat avui amb ells. Després vos ho contam.